Bé, bon dia a tothom, tant els que sou aquí com els que ens esteu veient des de lluny. Tornem a fer una matinal de la Secretaria de Política Lingüística i avui la dedicarem a un dels temes que són candents, que és l'ús de la llengua a les xarxes socials en relació molt especialment amb la joventut. Què fan els joves de Catalunya en relació amb les seves relacions virtuals per internet. Per parlar-ne tindrem, en principi havíem de tenir la Marina Massaguer i la Valí Flors, però ens diuen que la Valí està de camí retingut pel trànsit, per tant, de moment començarem amb la Marina Massaguer. La presentarem, jo crec que ja no cal, la Marina Massaguer. Algú va dir que s'havia convertit en la sociolingüista de moda després de... és llicenciada en filologia, ha treballat en política lingüística des de diferents perspectives i està a punt de passar a l'estadi de doctora en sociolingüística, cosa que tots esperem que s'esdevingui ben aviat. Un dels seus darrers treballs, com sabeu, es va centrar justament en instagramers, youtubers i altra gent de pelatge divers que treballa en les xarxes i intenta viure en bona mesura a partir de la seva feina a les xarxes, cosa que és complicat en català. Suposo que molts de vosaltres heu vist les informacions que van fer-se públiques ahir sobre l'estudi sociodemogràfic i lingüístic del Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu de Catalunya, que mostra una situació que és preocupant i que ens ha de fer reflexionar. Per fer-ho, doncs, li donarem la paraula a la Marina. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. M'han dit que em puc treure la mascareta per fer la presentació, així que ho faré. Bé, bon dia a tothom. Com m'acaba de dir el secretari, aquesta presentació ens l'havíem repartit entre la Valí Flors, que és coautor de l'informe que presentaré juntament precisament amb Francesc Xavier Vila, amb el secretari, o sigui, doncs, l'havíem de fer entre tots dos, però ell doncs, ha tingut un problema, no, l'autopista està batallada i no arriba, per tant, faré jo també la seva part, per tant, això és una captatio bene volentiae, perquè especialment la part quantitativa l'havia fet ell també a l'informe, jo intentaré explicar-ho doncs, també com sabré, però segur que ell doncs, probablement ho hauria fet millor. Bé, el que us presentaré és l'informe al qual ara feia referència a Xavier Vila. És un informe que està publicat a la Biblioteca Tècnica de Política Lingüística i és sobre joves i xarxes socials. Ens la va encarregar el que en aquell moment era la Direcció General de Política Lingüística al CUSC, a la UB, el Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació. I bé, aquí, 2019, el vam tancar entre final de 2019 i principi de 2020. I es diu així, català, youtubers, instagramers, un punt de partida per promoure l'ús de la llengua. Des que el vam tancar, hi ha hagut algunes novetats a les xarxes, en positiu, a més, hi ha més continguts i una mica més diversificats dels que hi havia quan nosaltres vam tancar l'informe. Hi ha tot el tema de TikTok, el tema de Twitch, etcètera, etcètera. Ara en parlarem una mica, però sí que em centraré bàsicament això, en YouTube i Instagram, que és amb el que ens vam centrar nosaltres, perquè de fet les dinàmiques que vam identificar i les conclusions són vàlides, com veurem, pel moment actual. Comencem per l'anàlisi quantitativa, és la part justament que havia de fer la Valí. Aquí hem posat alguns youtubers en català i alguns youtubers en castellà, youtubers catalans que fan els seus continguts en castellà. Vegem les mètriques mitjanes de la mostra de youtubers catalans més populars segons la llengua de publicacions dels continguts. Com veieu, si la llengua dels continguts és en català, la mitjana és de 100.008 subscriptors. D'acord, aquí hem de tenir en compte que quan vam recollir aquestes dades era el moment màxim, de màxima popularitat de gent com el Miquel Montoro, per exemple, per tant, pot ser que estiguin doncs, una mica a l'alça pel moment en què es van recollir les dades. La mitjana de milers de visualitzacions són, doncs, també, no? És pràcticament 5.000, no? Milers de visualitzacions,
i les visualitzacions per vídeo, milers, doncs són 42 amb 71. Si els comparem amb les del castellà, evidentment en castellà són doncs, molt més altes, no? Perquè estem comparant un mercat de 10 milions de persones aproximadament amb un mercat de 500.000, però veiem que en català les xifres no són gens menyspreables, d'acord? Perquè a vegades corre una mica la idea que és que en català no es fa res, que és un desert, etc, etc. Doncs no és ben bé així. Una altra cosa és que hi ha altres problemes que ara explicaré. En el cas d'Instagram, doncs passa una mica una cosa semblant, eh? La mitjana de seguidors dels que fan continguts en català, aquí van posar per exemple el racó de l'Hipòlit, que en el seu moment va ser molt popular, ara fa un temps que no està actiu, però sí que va ser molt popular, que feia memes, sabeu què són, no? La Juliana Canet, la Leopolda Olda, de mitjana, ja, doncs això, tenen uns 122.000 seguidors, els M'agrada en milers, doncs també són 21.000, i els comentaris, aquí ja baixem una mica, però també són significatius, i en castellà, doncs, de nou, les xifres són molt més altes, però tinc una bona notícia aquí, que és que si comparem la mitjana ponderada en relació amb les dimensions de cada comunitat lingüística, el que acabo de dir, que tenint en compte que el català té uns 10 milions de parlants o de persones, no? Que serien una mica més, si comptem els catalanoentenents, però així fent números rodons, calculem uns 10 milions de persones, mentre que el castellà en té més de 500 milions, YouTube sí que clarament guanya el castellà, diguem-ne, però Instagram, fixeu-vos, que si mirem la mitjana de continguts en català i en castellà, surt més a compte fer-ho en català. És una qüestió relacionada amb la popularitat que van agafar el que us deia, els memes de comptes com el racó de l'Hipòlit o memes de la Terra, que ara ho comentarem. I de fet, a la part més qualitativa de l'anàlisi, que van fer grups de discussió, com ara explicaré, amb joves, ells ens deien que els memes estaven més acostumats a veure'ls en català. Per tant, a Instagram, com a mínim, des d'un punt de vista de l'èxit i de les visualitzacions i les interaccions, comentaris, etc., et surt més a compte fer-ho en català en proporció, proporcionalment des d'un punt de vista de popularitat. Quin és el problema? Que això no es tradueix en monetització, en remuneració econòmica. Ara en parlarem de tot això. Per tant, les conclusions, des d'un punt de vista quantitatiu, és que els creadors catalans trien majoritàriament el castellà. Els que vèiem abans, aquí els youtubers, Lauren Play és català, la Dulceida és catalana, la Patri Jordan és catalana, hi ha la Carlota Bruna, que també és molt popular, la Laura Escanes, la dona del Risto Mejido, o sigui, hi ha moltíssims, i són catalans, però tendeixen a triar el castellà, els que són més populars, però hem de tenir en compte que, tal com hem vist a les xifres, alguns dels que opten pel català obtenen un èxit remarcable en termes relatius, si comparem el pes demogràfic dels dos mercats. Hem de partir de la base que el mercat català i el castellà no són equivalents. Llavors, també el que vam detectar és un cert monocultiu de l'humor i de la narració de la vida quotidiana, el que fa, per exemple, la Juliana Canet o Sir Joan Gribé. Per tant, hi ha una mica de monocultiu de l'humor i, en canvi, hi ha buits importants en àmbits com els videojocs. No estic dient que no es faci res, sí que es fan coses, hi ha iniciatives, no? Com el de gaming.cat, però falta potser acabar-hi de donar un impuls, qüestions de moda, de salseig, de xafarderies, els unboxings, no? Que són això, doncs, que t'arriba un producte i tu l'obres, no? I l'ensenyes, etc, etc. En aquests àmbits vam detectar buits, també tot el que és qüestió, doncs, diguéssim, d'estil de vida, maquillatge, etc, però des que vam tancar l'informe fins ara hi ha hagut un increment i una diversificació també en aquests àmbits, no sé, ara que deia de maquillatge, doncs hi ha els vídeos de l'Ofèlia Carbonell, hi ha hagut l'aparició del canal Malaia, que va aparèixer just quan estàvem tancant l'informe, ho vam recollir però no ho vam analitzar profundament. Per tant, és el que us deia, tenim algunes notícies positives, que és que a poc es va incrementant i hi ha una diversificació progressiva dels continguts,
però no suficient. Ara explicarem per què. I la conclusió a què vam arribar des d'un punt de vista quantitatiu i qualitatiu també és que el català es troba en una situació de minorització digital a les xarxes. Passem a la part, ara que tenim les xifres, passem a la part més qualitativa. Pel que fa als mètodes que vam fer servir, vam combinar mètodes més tradicionals, diguem-ne, és a dir, vam fer grups de discussió amb joves usuaris de les xarxes, els vam fer presencials, era abans de la pandèmia, perquè ens interessava saber quina era la visió del públic sobre el català a les xarxes. Llavors vam agafar doncs, diferents perfils de joves i vam fer doncs, això, un grup de discussió en què vam parlar doncs, de quins continguts miraven a les xarxes, quins continguts es trobaven, en quina llengua, què els agrada, què no els agrada, per què. Van ser grups molt, molt interessants, després en veurem alguns fragments. I llavors també, quan ja estàvem al final de la recerca, vam contrastar algunes hipòtesis que teníem i algunes de les conclusions amb un conegut creador de continguts, que va preferir mantenir-se en l'anonimat, però amb un conegut creador de continguts en català, amb molts seguidors, i també va ser doncs, una cosa especialment interessant poder contrastar la visió del públic, dels joves, de l'audiència, amb la visió dels generadors de continguts. Això pel que fa als mètodes qualitatius, diguem-ne, tradicionals. I després vam incorporar també tècniques del que en diuen etnografia o etnografies digitals, que és bàsicament doncs, analitzar continguts disponibles a les xarxes. Ens interessava tant l'anàlisi del contingut que hi ha com l'anàlisi dels discursos que es vehiculen a través de les xarxes i molt especialment ens interessava els marcs ideològics assumits, no tant el que es diu, que també, sobre llengua o sobre els continguts en català, sinó tot allò, tota la ideologia que hi ha darrere de les tries lingüístiques i de les justificacions de les tries lingüístiques, que ara en parlarem. Llavors, pel que fa al corpus d'anàlisi de l'etnografia digital, vam agafar bàsicament tres tipus d'unitats d'anàlisi. En primer lloc, 7 vídeos, vídeos creats pels mateixos youtubers, en què aquests youtubers catalanoparlants justifiquen l'ús del català. Com veurem, és molt freqüent que els youtubers que opten pel català facin vídeos en què parlin de la pròpia tria lingüística i generalment la justifiquin, expliquin per què, que és una cosa que no passa amb els youtubers catalans que opten pel castellà, ells no tenen necessitat de justificació. El segon tipus d'unitats d'anàlisi van ser 5 entrevistes amb mitjans de comunicació catalans en què youtubers i instagramers tracten qüestions referides a la seva tria lingüística, és a dir, aquí no és tant que d'ells els surti parlar-ne o justificar-se, sinó que els periodistes els ho pregunten, per què fas vídeos en català? I finalment, 6 intervencions públiques en què youtubers, instagramers o experts en xarxes i cultura juvenil tracten qüestions referides a la tria lingüística a les xarxes. És quan la qüestió del català i les xarxes o de la tria lingüística és el tema d'una taula rodona, una conferència, etcètera, etcètera, com de fet aquest acte mateix. Llavors, passem ja als resultats. Una de les principals conclusions de l'estudi és que el català a les xarxes es troba en un cercle de minorització, que és un cercle viciós, en què no sé si es veu bé, potser sí, si vols punxar directament la pantalla, ens trobem que l'oferta és limitada, l'oferta de continguts en català és limitada, poc diversificada, el que dèiem abans, hi ha buits importants en alguns gèneres, i a més, com veurem tot seguit, sovint està connotada políticament i socialment, per tant és una llengua marcada. Hi ha poca oferta i a més, la difusió d'aquesta oferta també és limitada, perquè no hi ha una difusió massiva dels continguts en català, perquè no hi ha una plataforma de referència que els aglutini, i les grans plataformes, és un tema d'actualitat, també tenen molt pocs continguts en català. Això, al seu torn, crea poc hàbit de consum, perquè de vegades els productes no arriben al públic, o fins i tot el públic, com que no se'ls troba, en alguns casos no saben
que existeix, si no és que el van a buscar expressament, que és una cosa que fa una part molt petita de la població. Què genera això? Discursos descoratjadors, no? Que poden tenir més o menys grau de veritat, però afirmacions de l'estil, no, és que en català no es fa res, és que el que es fa en català només parla sobre política, és que el que es fa en català no és rendible econòmicament, ja us dic, tenen diferents graus de veritat aquestes afirmacions, però sí que són discursos que contribueixen a la minorització i que fa que es pugui parlar del que vam anomenar a l'estudi, agafant un terme de Maite Melero Nogués, de diglòssia digital. És a dir, el fet de pensar que el català no és apte per a segons quina mena de continguts a les xarxes, i això està dit pels mateixos youtubers. A l'informe recollim un fragment de Sir Joan Gribé, en què fan una entrevista amb el Racó de l'Hipòlit, la tenen publicada, i ell va dir alguna cosa. Clar, és que jo al principi volia ser youtuber, però no m'hi llançava perquè ho havia de fer en castellà i no domino tant el castellà com el català, perquè el castellà, doncs, no és la meva llengua inicial. Després ell va acabar fent vídeos en català, però vegeu com el punt de partida era no podia ser youtuber perquè no em sentia prou còmode expressant-me en castellà. O ahir mateix, no, que amb el secretari vam coincidir amb un acte del Consell Escolar amb Pol Gise, que és un altre youtuber que fa vídeos en català i que té molt d'èxit, té moltíssimes visites, una altra cosa és que no ho pot monetitzar, després en parlarem, però ell va fer aquesta afirmació: jo vaig començar fent vídeos en castellà per pura diglòssia, i ho va dir així, no? Pel fet de pensar que si sóc youtuber ho he de fer en castellà. I llavors, clar, aquesta diglòssia digital fa que no es generi nova oferta i tanquem el cercle viciós, i tornem a començar. Com ho veu el públic? Això, aquí he posat dos fragments dels grups de discussió amb joves. Una participant, del grup 1, la participant 3, ella ens deia, era un noi, a mi m'agradaria que hi hagués més vídeos en català, perquè crec que hi ha molt poca oferta. Però bueno, en tot cas, l'has de suplir amb altres coses, no? Doncs no hi ha vídeos a YouTube? Doncs escolto la competència. En comptes d'estar veient vídeos o el que sigui, per tant, quan un usuari, en aquest cas, com veieu, diu, a mi m'agradaria que hi hagués més vídeos en què ell els miraria, si els tingués, però si vol consumir continguts en català ha de fer una cerca activa, no? I no se'ls troba. Un altre participant del mateix grup ens deia, la meva llengua materna ha estat sempre el català i em relaciono en català. Doncs és com que m'he acostumat, els hàbits que dèiem, els hàbits de consum, m'he acostumat, a vegades malament, que a l'Insta o a YouTube sigui en castellà, saps? Per què no pot ser en català, saps? Per tant, aquí veiem la qüestió de la manca d'oferta i de la manca d'hàbit del públic. Vegem quines són les causes d'aquesta minorització digital del català. Aquí ho hem titulat així, entre les dinàmiques de mercat i les barreres ideològiques, perquè evidentment, com ara comentarem, hi ha una qüestió demogràfica i de mercat, però les dinàmiques de mercat no ho expliquen tot. També hi ha una sèrie de qüestions ideològiques que dificulten l'ús del català i que ara en parlarem. Això ho he presentat així, a través de les línies de discurs que utilitzen els mateixos youtubers per legitimar, en aquest cas, la tria del castellà. Quan expliquen per què faig els vídeos en castellà, que és una cosa que, com dèiem abans, els que trien el castellà ho justifiquen poc perquè no els cal, però sí que de vegades, especialment quan els entrevisten en mitjans de comunicació catalans, sí que els hi fan la pregunta, i és llavors quan es veuen, doncs, d'alguna manera forçats, no?, a pensar, a legitimar aquesta tria. El primer argument que trobem és l'argument demogràfic, el de fet de voler arribar a més gent, la popularitat, que està relacionat amb l'argument econòmic, però no és només econòmic. Hi ha una qüestió, doncs això, de fer-te conegut. I després hi ha la qüestió del que vam anomenar l'audiència imaginada, no? Quan tu decideixes que vols penjar vídeos a YouTube o a Instagram i tu dissenyes mentalment, no? T'imagines la teva audiència, has de saber a qui estàs parlant, a quines converses vols participar. I moltes vegades aquestes converses van més enllà de l'àmbit territorial, cultural i lingüístic català. El segon argument
L'argument de competència lingüística. Molts deien, no, jo si pogués ho faria en anglès, el que passa és que no poden, perquè no el parlen prou bé. Però no és perquè no vulguin, per la mateixa qüestió, la qüestió d'arribar a més gent, perquè de fet una de les coses que vam detectar és que els problemes en què ens trobem aquí, en el cas dels territoris de llengua catalana, a vegades amb llengües com el suec, el finès, etcètera, etcètera, es troben problemes semblants, en el sentit que els seus creadors fan els continguts en anglès. Per exemple, el PewDiePie, que és un dels youtubers internacionalment més coneguts, és suec. La seva llengua inicial és el suec, però ell fa els vídeos en anglès. Per tant, no és que siguem tan estranys, d'acord? És una qüestió de dinàmiques globals que aquí se'ns ajunten amb altres dinàmiques que ja portem d'abans, que ara comentaré. Per tant, clar, l'argument de la competència lingüística no és menor. Per què? Perquè la majoria dels youtubers catalans tenen un domini molt alt de la llengua castellana. L'argument econòmic. Ara sí, les possibilitats de rendibilització de l'activitat i les expectatives de monetització. No tant pel que fa al nombre de visites, que ja hem vist que no és gens menyspreable en el cas de creadors com Pol Gise, per no parlar de Miquel Montoro, etc. O sigui, són gent que tenen centenars de milers de visites i d'interaccions, sinó per les possibilitats de remuneració fora de les xarxes, especialment de les grans marques. És aquesta la clau. Llavors, el que fan alguns youtubers, legítimament, no?, és parlar de les lleis del mercat, no?, o de les dinàmiques de mercat. De la mateixa manera que alguns fan servir el que en diem l'argument tecnològic, o sigui, són els algoritmes. És a dir, d'alguna manera hi ha una desresponsabilització de la qüestió de la tria lingüística. És a dir, no sóc jo, són les dinàmiques de mercat. No sóc jo, és l'algoritme que em fa triar. No? Es presenten com a fets objectius, no?, com a motius objectius que determinen la tria. Vegem-ne un exemple. Aquí tenim un exemple de Roc Massaguer, és que no és parent meu, no ens coneixem de res, no tenim res a veure, però és un conegut youtuber que és català, però fa la majoria de continguts en castellà, especialment de qüestions d'esports i de videojocs, de gaming. Llavors ell participava en un debat amb Carme Junyent a Catalunya Ràdio, perquè clar, parèntesi, una altra cosa que passa és que els youtubers catalans que fan els continguts en castellà es troben que poden circular molt còmodament en el doble circuit. És a dir, ells fan els continguts en castellà, però després igualment els criden de TV3, de Catalunya Ràdio, etc, etc. En canvi, els que fan els continguts en català no els criden d'altres televisions o fins i tot a vegades la mateixa Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals tria abans els que ho fan en castellà. Llavors, el Roc Massaguer el que deia és que no és si tu ets bo, arribaràs. Necessites l'impuls de la xarxa. La xarxa, YouTube en aquest cas, t'ha d'ajudar a arribar a un número suficient de seguidors com perquè les marques es fixin en tu i tal. Imagina que jo fos el youtuber en català, no? Llavors, realment, mai hagués tingut aquesta ajuda de YouTube, mecànica, involuntària, algoritmes, com en vulguem dir, per arribar a un número suficient com perquè a les marques els hi hagués valgut. Si tu mires els youtubers més grans del món, veuràs que parlen en anglès i en castellà. Roc Massaguer era un d'aquests que deia això, doncs jo si pogués ho faria en anglès. A l'algoritme li és igual la llengua, el que premia és la quantitat de gent que està disposada a veure-ho en aquella llengua, no? El que dèiem, no? És l'algoritme, les dinàmiques de mercat. Llavors, independentment del grau de veritat, que hi ha una part, que tinguin aquests arguments, no?, aquesta legitimació, vegem què s'assumeix, no?, el que dèiem abans, no?, quins marcs ideològics hi ha darrere d'aquests arguments, no?, quins marcs mentals, no?, quines pressuposicions per legitimar la tria del castellà. En primer lloc, des d'un punt de vista ideològic, hi ha les ideologies economicistes pròpies del moment històric que vivim, no?, d'un marc neoliberal, no?, que és la rendibilitat com a font de legitimació en si mateixa, legítim, també, però això, no?, el fet que una cosa sigui rendible en si mateix, això ja és una font de legitimació, i després les ideologies de cosmopolitisme, de globalització, que no cal dir que afavoreixen les grans llengües hegemòniques. I després també, i molt relacionat amb això,
hi ha qüestions d'identitat social, eh? Qui ets i qui no ets segons la tria lingüística, que això és una cosa que passa fora de les xarxes i evidentment també passa dintre de les xarxes. De fet, com deia sovint el Xavier Vila, la minorització del català a les xarxes va molt relacionada amb la minorització del català fora de les xarxes, també. Són dos vasos comunicants que es retroalimenten mútuament. Per tant, clar, a vegades s'associa la tria del català a un tipus de persona amb la qual una part dels joves potser no s'acaben de sentir identificats. Dit d'una altra manera, els joves volen ser com Lauren Play, com la Dulceida, com la Patrick Jordan, com la Laura Escanes, no tenen tant interès a ser com Miquel Montoro o com Juliana Canet. Per tant, això és una qüestió de falta de referents. Què passa? Que el català, ja ho hem dit, eh? I ara ho veurem en fragments dels grups de discussió, se li atribueix una possible connotació sociopolítica, és una tria marcada, que s'assumeix que és intencional, no? Si ho fa en català, hi ha d'haver un motiu polític, ideològic, etc. I després també hi ha la qüestió, que a l'informe en parlem una mica més àmpliament, del que anomenem les comunitats virtuals imaginades. No sé si coneixeu un autor que es diu Anderson, no? Que parlava de les comunitats nacionals imaginades, no? Que la nació s'ha d'imaginar perquè tots els seus membres se sentin precisament membres d'aquesta nació. Doncs hi ha investigadors finesos que agafant aquesta base d'Anderson parlen de comunitats virtuals imaginades. Què vol dir això? Que tu t'imagines com a membre d'una comunitat que existeix virtualment a partir de les afinitats que tinguis tu, doncs, amb aquell grup de persones. Per posar un exemple, avui en dia té més en comú un skater de Barcelona amb un skater de Buenos Aires o de Melbourne que potser aquest mateix skater té en comú amb el veí del seu replà. Per tant, hem transcendit, no, les comunitats nacionals i a internet tenen molt de pes aquestes comunitats virtuals imaginades que solen ser globals o internacionals i això afavoreix també, evidentment, doncs això, llengües com l'anglès o com el castellà. Llavors, el que detectaven aquests investigadors finesos és això, no, que cada vegada agafen més pes aquestes comunitats virtuals basades en l'estil de vida o en afinitats i perden pes les comunitats nacionals i lingüístiques. Però nosaltres el que dèiem, i alguna vegada també ho havíem comentat amb el Xavier Vila, és que en realitat una i altra cosa no són incompatibles, i molt menys en el cas català, que hi ha un imaginari col·lectiu propi, com ara veurem, per exemple, molt basat en els personatges del Club Super 3, etc, etc. És a dir, hi ha una sèrie de referents compartits pels joves, i especialment pels no tan joves catalans, que és el que no estem generant ara, però que sí que es va generar durant els 80 i els 90 i primers 2000, i aquí hi ha tot un camp per explorar i per explotar, eh? Per tant, això, aquestes comunitats virtuals imaginades són compatibles amb les comunitats lingüístiques i culturals. Llavors, vegem aquí un fragment d'un grup de discussió en què es va posar de manifest això, el fet que el català pot ser una llengua connotada a internet. Una participant ens deia, sí, jo el que veig és això, és com una ràbia cap al català, a vegades, però per tota la cosa política que hi ha hagut. I a mi això em fa pensar com abans, eh? Quan, jo què sé, el segle, no sé quin segle, no? Que el català era com l'idioma dels pagesots, no? D'abans de la Renaixença, no? Diu, del català, a vegades és com una mica el mateix, realment. La Juliana i el Joan, la Juliana Canet i Sir Joan Griver, què fan? Gràcia, risa, no? Ja, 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 del plan. Diu, bueno, llavors, però per què no hi ha influencers de moda en català? O com a mínim, si són, no tenen la... Perquè mira, no han sortit, quan els demanàvem que ens diguessin youtubers i instagramers coneguts, no en sortien espontàniament d'instagramers i youtubers que fessin els continguts en català. No em venen al cap, no estan dintre de l'imaginari col·lectiu d'influencers, això dels de moda, dels que són referents socials, que són models d'imitació per part dels altres joves. I un altre participant deia, i cal dir que la majoria de les que hem dit són catalanes, potser, el que dèiem abans, de la Carlota Bruna, la Laura Escanes, la Dulceida, etc, etc, totes aquestes són catalanes.
Diu, i és això, bueno, que ella mateixa ho diu, eh? I és que és això, la Carlota Bruna, la Dulce i de la Paula Gono, són catalanes. I diu, i no, en cap moment la sentiràs. Diu, bueno, potser a vegades sí, algú li comenta en català i ella comenta en català, però poquíssimes vegades. Perquè ja la gent quan s'adreça a ella, encara que potser són de CAT, són d'aquí, i els hi parlen en castellà. Per les dades de què disposem nosaltres de la etnografia, això és així, eh? Totes aquestes influencers, elles es presenten sempre i per defecte en el rol de castellanoparlants, quan es presenten públicament. Fins i tot hi ha algun vídeo de la Dulceida, que l'entrevista diria que era per adolescents i CAT, i el presentador li fa la pregunta en català i ella contesta en castellà. I no es pot atribuir a la Dulceida poc coneixement del català, perquè a vegades en alguns vídeos sortien ella i sa mare clarament és catalanoparlant inicial, i sa mare, de fet, parlava molt més en català que no pas la filla. Per tant, és una qüestió de la identitat social que tu vols projectar. També n'hi ha algunes en què sí que parla català, eh? Però ens va cridar especialment l'atenció això, no? En què una catalanoparlant no parlés en català en un mitjà de comunicació públic català. Llavors, això continuava, eh? Els participants d'aquest mateix grup ens deien, molts youtubers i instagramers tenen molta por de mullar-se en aquests aspectes. Simplement parlar en català, la connotació, pel que es pugui pensar, perdre subscriptors, que no és cap broma, tenint en compte que t'interessa que la teva activitat sigui rendible, i fins i tot alguns, ara ho veurem, han rebut atacs o insults principalment de fora de Catalunya, però per fer-ho en català, Lauren Play, que ho fa en castellà, un 11 de setembre va posar a Twitter alguna cosa com Bona Diada de Catalunya, vull dir, i va rebre molts atacs, no? Per tant, això t'escarmenta, no? I fa que no vulguis entrar en aquesta qüestió. I un altre participant ens deia que la Juliana és molt més paròdia. De vegades fins i tot fa vídeo maquillant-se amb rotuladors de lavacos. De fet, aquest va ser el vídeo que la va llançar a la fama, eh? Que feia una paròdia de les influencers de moda, dels vídeos de maquillatge i no sé què, i de fet ella el feia en castellà perquè era la paròdia d'aquestes influencers i es maquillava amb rotuladors. Però aquesta, la participant ens deia, però per fer paròdia d'això, que a mi m'agradaria veure una noia o un noi, no, fent en plan, potser no fent aquesta paròdia, i que la gent se'ls prengués igual en sèrio, no? De dir, és que jo utilitzo aquesta marca de maquillatge i com que ho diu ella, doncs me la prendré seriosament. Que potser fa un haul de moda, un en català, que potser la gent no s'ho prendria en broma, ai, s'ho prendria en broma, no? Perquè és en català. Què ens passa? Que de vegades en català tenim la paròdia, però no tenim la matèria prima, eh? I això doncs és un problema no menor. Però, tinc una bona notícia, eh? Això va ser amb un grup, amb un altre grup de discussió que van fer l'endemà, ells no la veien tant, aquesta connotació. Per tant, això ens indica que depèn molt de la percepció que té cada jove, eh? Depèn molt de la percepció de cadascú, i en qualsevol cas, aquestes mentalitats es poden canviar, eh? Després ho veurem, quan es trenca el cercle de minorització. Aquí l'entrevistadora 1, que en aquest cas era jo, i els hi vaig dir. Ahir ens comentaven en un altre grup que és que s'associa molt el fet de parlar català amb el tema polític. O sigui que a vegades el fet d'utilitzar el català pressuposa, ahir ens deien, que a vegades el cau i el casal, que va sortir el... No, és una cosa només dels casals, el català. I jo els hi preguntava, teniu aquesta sensació? I llavors una participant que va parlar pràcticament en castellà durant tota la sessió, va fer algun comentari en català, però pràcticament només utilitzava en castellà, diu, no, no, jo no li trobo aquesta connotació política. Diu, o sea, yo creo que, en plan, que vienen mucho los memes en catalán de tal y política cuando es que han pasado muchísimas cosas. Això era finals de 2019. Han pasado muchísimas cosas, o sea, en este último mes y lo otro, o sea, este año entonces es normal que haya mucha cosa de política, pero en general yo creo que es más cultural. I un altre participant del mateix grup diu, sí, jo crec que és més un fet cultural. Per exemple, jo a casa meva parlo en castellà i potser jo no he tingut una cultura supercatalana arraigada, perquè sí que he tingut també una mica els meus amics cultural. Però sí que he de dir que potser no em sento identificada amb un mem d'un casal, estem parlant de casals independentistes, eh? Amb un casal, però l'entenc, perquè he conegut gent que va a casals. I si hi ha política és el que he dit, penso que va més implícita que una altra cosa. Per tant, ells parlen, en aquest cas, aquest grup, més d'una qüestió d'imaginari col·lectiu, eh? D'imaginari cultural. Vegem l'altra cara de la moneda. En el cas dels youtubers, instagramers, que trien el català, veiem que hi ha
una clara consciència de minorització lingüística. El sol fet de justificar-te i de sentir que t'has de justificar i explicar per què parles català és un signe, no?, d'aquesta consciència de minorització. Els que ho fan en castellà no es justifiquen si no els hi pregunten en mitjans de comunicació catalans. Per tant, s'assumeix, tant per part del públic com dels mateixos creadors, que la tria del català és intencional, el que dèiem abans. No? Si ho fas en català, ha de ser per algun motiu que s'ha d'explicitar, no? Perquè no pot ser una tria normal, o no marcada. Llavors, hi ha reflexió sobre la pròpia tria lingüística, ja sigui perquè els surt d'ells mateixos o perquè els hi pregunten, no? per què fas català, per què faig els vídeos en català, que és una cosa que després, ara mateix en parlarem, recorda molt el que passava als anys 90 amb els grups de rock català, no? Que la segona pregunta de les entrevistes sempre era: i per què canteu en català? Doncs ara torna a passar, no? Quan hi ha noves manifestacions culturals amb nous mitjans, com ara comentarem, el català sempre necessita una etapa de legitimació per entrar en aquell àmbit cultural nou en concret. Sovint, pràcticament en tots els vídeos, amb alguna excepció molt puntual, es desmenteix la connotació política que pugui tenir. Per tant, si es desmenteix, és senyal que s'assumeix que probablement existeix. D'acord, eh? No ho faig per una qüestió política, no? Doncs, si ho has de desmentir, segurament és perquè el marc mental diu el contrari. I hi ha anticipació de possibles conflictes o atacs, que no és una anticipació imaginada de pors infundades, sinó que és que hi ha hagut, han rebut molts atacs, insults, etc, pel fet de fer-ho en català. Per tant, és una anticipació prou justificada a partir de l'experiència pròpia i d'altres. I llavors, el que ara us comentava, el català històricament ha necessitat una legitimació extra en les manifestacions culturals, en els nous mitjans. Si veieu entrevistes amb Montserrat Roig o amb altres escriptors catalans als anys 60, 70, etc., no? Per què escric en català? No? Doncs perquè em dona la gana, no? Que deia Montserrat Roig, que és un argument que veiem ara també amb els youtubers. En l'activitat acadèmica, no? El que va dir Adolfo Suárez, no? Que no es podia fer química quàntica en català, no? Que, ni en qualsevol altra llengua, no? Perquè no existeix. Però hi ha aquest prejudici. En els mitjans de comunicació, en les plataformes digitals, tema d'actualitat, no? Si diem el joc del calamar, és una cosa que sembla que a segons qui li fa molta gràcia, i en canvi el juego del calamar és la cosa més normal del món, no? Per tant, aquests prejudicis són constants, no? en la història doncs dels últims segles a Catalunya, igual amb el que ara us deia, del rock català, no? Que també va necessitar aquests anys de legitimació i que va fer possible que al cap d'unes dècades sigui normal fer música en català. I ahir mateix, a l'acte que deia abans del Consell Escolar, la Quincy, que fa trap, deia: no, si a mi em surt més a compte cantar en català. Per què? Perquè hi ha un circuit creat i unes estructures que, com veurem, no hi són en la qüestió de les xarxes. Vegem-ne un exemple. Aquí tenim un fragment de l'Eti de Cat, que es dedicava sobretot a temes de videojocs. Ell va ser un dels pioners, eh? Ara, no sé si ara, en el moment actual, seria possible un fragment com el que ara llegiré, per això que era del 2016-2017, una cosa així. Ell deia: devia ser dels pocs youtubers que havia pujat vídeos en llengua catalana a través, bueno, del Battlefield, que era utilitzar el Battlefield com una excusa per pujar vídeos en llengua catalana. Per tant, necessitem una excusa, no ho podem fer de manera espontània. Ja sabeu que jo ho feia amb el propòsit positiu de donar a conèixer la nostra llengua, no? De donar a conèixer la nostra cultura, treure-li la mala fama que molts, no sé per què, s'entesten en fotre-li, però bueno. I la veritat, al principi vaig començar jo sol a pujar els vídeos, però no vaig ser jo sol, ben aviat vaig rebre propostes d'altres youtubers. Recordo que em deien que era molt valent, imagina't, que era molt valent per tenir aquesta iniciativa al meu canal, perquè aquest noi tenia molts vídeos en castellà, també tenia molts seguidors en castellà. Però el cert és que, en tot cas, els valents també ho veuran ells, no? No estem fent res estrany, el que us deia, si dius que no estàs fent res estrany, és que potser es pot pensar que sí que estàs fent alguna cosa estranya. És a dir, quan nosaltres parlem amb el Rock, el Bully, l'Starking, etc., i amb més youtubers, ho fem amb llengua catalana perquè la sabem, la dominem. Ens vam conèixer així i vam començar a parlar en català. No? Són arguments de sentit comú, però s'han d'explicitar, no?, en aquestes justificacions. Diu: bé, per tant, serà natural, quan podem jugar plegats, evidentment, que també juguem en català.
sempre tractant de fer pedagogia, aguantant també molts insults, intentant ser constructiu amb tots ells. O sigui, el damunt que t'insulten has de fer pedagogia per intentar doncs, que s'ho miren des d'una altra perspectiva. Més justificacions al català. Aquí és l'Amistacles, que és una youtuber valenciana. És una llàstima que no ho pugui llegir la Valí perquè ho hauria fet en valencià i vaja, hauria sigut més creïble que jo amb el meu català central. Però ella té vídeos, també això, només explicant el perquè de la tria lingüística perquè se li demanava, eh? I ella diu hola Trastos, que és la seva salutació, en tots els seus vídeos. Hola Trastos, no anava a fer aquest vídeo, però és que és tan necessari. Moltes vegades m'han preguntat que si parla valencià, perquè hauria d'anar junt, perquè ja no faig vídeos de política. Si parla valencià, per imposar alguna cosa, per molestar, per provocar. Últimament m'han dit que sí per fardar. Primer que res, jo mai he volgut basar aquest canal en política, el que dèiem abans. No? Explícitament han de dir que ells no lliguen llengua i política. Quan he parlat de política, que sí que ho fa, i d'això ja fa temps, ho he fet perquè en el seu moment aquestes accions polítiques han atacat directament a una de les coses de les quals estic més orgullosa que res en la meva vida, i és la meva llengua. I aquí continua. Diu, sí, podria dir directament que és el meu canal i parla com em dona la gana, el que us deia, el mateix argument que Montserrat Roig havia servit als anys 70, i tracta els temes que mixen de la figa, que també, que hòstia, que és veritat, però volia fer així una explicació breu i ràpida dins de lo possible per deixar algunes coses clares ja d'una volta per totes. Parla valencià perquè mix de la figa. Jo m'he criat en València des de sempre, ma mare, ma abueles, mos tios, a casa m'he criat en valencià. Això que vegeu així és una persona real. Jo si a YouTube no vinc a fer un personatge, l'autenticitat, ara ho veurem. És que ningú canal que faiga contingut en castellà o en qualsevol altra llengua se li qüestionaria per què ho fa en la seva llengua. Per tant, veiem això, no? És aquesta necessitat, moltes vegades externa, de justificació. Veiem que, a part de la qüestió de la competència lingüística, les altres línies de discurs per legitimar la tria del català són prou diferents de les que s'utilitzen per triar el castellà. El de la competència lingüística, aquest sí que existeix, diuen que això, doncs, que ells són més espontanis, com que és la seva llengua inicial, doncs són més naturals, més espontanis, parlant en català, però surt molt l'argument de l'autenticitat, el que deia l'Amistacles, no vinc a fer un personatge, mostro el meu jo autèntic, que això és un valor valorat a YouTube. Si una cosa venen els youtubers, és la cosa aquesta de la quotidianitat, de l'autenticitat, de d'alguna manera mostrar-te tu tal com ets. La llibertat individual, perquè vull, no hauria de necessitar justificació extra per fer servir la meva llengua. I després hi ha la qüestió de la... Això passa molt en el cas dels valencians, de l'audiència imaginada. Alguns diuen, no, és que jo no vull parlar al món, no vull parlar a 500 milions de persones, jo vull parlar a la meva gent. Per tant, en aquest cas, l'audiència imaginada no és la globalitat, sinó, és el que dèiem abans, la comunitat virtual imaginada és la catalanoparlant, que és per aquí on hem d'anar. I molt en segon terme queda la militància lingüística, que ho esmenta alguna vegada l'Amistacles, la Juliana Canet també ho esmenta en algunes entrevistes, però és un argument que queda molt, molt en segon terme. Aquí, si funciona internet, que espero que sí, abans ho he provat i funcionava, tenim l'exemple, en aquest cas és a TikTok, d'un tiktoker valencià, que ara veurem els arguments que dona pel mateix motiu. Per tant, em pregunta que per què no fa vídeos en castellà, etcètera, etcètera. A veure... I'll be Tracer. I'm already Tracer. What about Widowmaker? I'm already Widowmaker. I'll be Bastion. Nerf Bastion. You're right, so Winston. I wanna be Winston. I guess I'll be Genji. I'm already Genji. Then I'll be McCree. I already chose McCree. I have an idea. What's your idea? You should be. I'm not gonna be Mercy. You should be Mercy. I'm not gonna be any kind of support. You ended up losing, but it's all your fault. Your tears are what I look for. I'm not gonna be. Però és això, és bàsicament un resum dels arguments que havíem vist. I això, a TikTok, sabeu que TikTok existeix a l'etiqueta, no? Estic tocat, que agrupa tots els vídeos en català i que és molt, molt dinàmica. Per això us deia que no voldria que quedéssiu amb la idea que és un desert i que tot està fatal, etcètera, etcètera, perquè hi ha molt de marge de millora, però...
van sortint brots verds i la situació ara és bastant millor que quan vam tancar l'informe. Perquè quina és la clau? Trencar el cercle de minorització que dèiem abans, no? Que hi ha poca oferta, poc hàbit de consum i, per tant, diglòssia digital, no? Per la qüestió dels discursos que circulen. Quines oportunitats vam detectar fent la recerca pel català? En primer lloc, que hi ha una demanda per part de l'audiència, és a dir, dels grups de discussió que vam fer, vèiem que hi havia una part dels joves que amb ells, el que deia el fragment que he reproduït, els hi agradaria tenir més oferta i poder consumir més en català, però no poden perquè o no la troben o no saben que existeix en alguns casos. Aquesta seria una part, i l'altra part és la dels joves que s'ho miren amb indiferència total. És a dir, que si els hi presentes un producte atractiu en català, se'l miraran en català. I si és en castellà, se'l miraran en castellà. Per tant, la qüestió aquesta de la indiferència també s'hauria d'explotar per una qüestió, justament, no?, de generar hàbit de consum, no?, i de la mateixa manera que hi ha gent de la meva edat, no?, que diu, no, és que gent castellana ho parla, no, és que el Son Goku no me l'imagino parlant en castellà, no?, jo Bola de Drac ho vaig veure en català. Doncs això és una qüestió d'hàbit. Per tant, la demanda per part de l'audiència hi és, i la demostra, per exemple, l'èxit del fenomen dels memes en català, que va començar el Racó de l'Hipòlit i que ha continuat. Hi ha una certa saturació del mercat en castellà. Això passa també en el mercat musical. A l'informe també reproduïm un fragment d'entrevista amb un grup de trap, que no sé si coneixeu, que són els 31 Fam, que tenen molt d'èxit, i ells deien alguna cosa com, no, és que en música, com deia ahir la Quincy, amb música surt més a compte fer-ho en català, perquè si ho fas en castellà costa molt destacar, perquè hi ha molta gent que fa trap en castellà. Diu, en canvi, si ho fas en català, com que ja tens el circuit, etcètera, etcètera, és molt més fàcil que es fixin en tu. El gran repte seria que això que passa en l'àmbit de la música acabés passant també amb les xarxes. També és veritat que en l'àmbit de la música tenen tot el circuit de concerts, no? És això, o sigui, la clau és trobar maneres de fer l'activitat rendible, eh? I per això ens falta l'estructura, que ara en parlarem. Més oportunitats pel mercat en català, que és acotat i relativament homogeni, com comentava l'Anton Ferret precisament en una intervenció a la Universitat Catalana d'Estiu de l'any 2018. Clar, és un mercat que és fàcil, diguem-ne, per fer experiments comercials, en el sentit que és això, no?, que tens un públic acotat i això, i que és homogeni. I aquí hi veiem molt de potencial nosaltres pel que en diuen els microinfluenciadors, o microinfluencers, que és això, no? O sigui, és a dir, marques que estiguin interessades justament a potenciar la identitat local, i això pot anar des de roba doncs, feta aquí, des de productes d'alimentació, quilòmetre zero, etcètera, etcètera, les marques que es vulguin moure i que vulguin, doncs, projectar aquesta identitat local, sostenible, quilòmetre zero, etcètera, etcètera, aquí veiem molt de potencial. La qüestió que hem comentat abans, que ara veurem fragments que sortien als grups de discussió de l'imaginari col·lectiu propi, és a dir, el mercat en català té prou potència i prou capacitat de generar comunitat, de generar converses pròpies, i de fet ja s'està generant, i només calia veure les interaccions això, doncs, a comptes de memes en català. Per tant, hi ha aquesta capacitat, però falta explotar-la, no? I que hi hagi estructures que permetin explotar-la, perquè si no, el que tenim ara és el que ha sortit espontàniament dels diferents creadors que han anat creant comunitat, però això no s'ha ajudat institucionalment. I tenim exemples d'èxit, posat aquests, però en podríem posar d'altres, la Juliana Canet, el Miquel Montoro, Pol Gise, sobretot, Estic Tocat, etcètera, etcètera. I ara, això, a Twitch hi comença a haver força gent que ho fa en català, gent, fins i tot, no?, com la Berta Roca últimament, no?, que a YouTube feia els vídeos en castellà i ara ha passat a TikTok i ha passat a fer-ho en català. Per tant, alguna cosa es mou. Una participant en un dels grups de discussió, és aquí el que us deia, el tema de l'hàbit. Diu, jo també he arribat a un punt en què el tema memes, es diuen en català és memes, com youtubers, però la majoria de joves deien memes, el tema memes em crida més l'atenció en català. L'altre dia ho comentava, en català i en anglès. O sigui, és que en castellà
que és el principal, principalment consumeixo, diu, en català em fan molt, no sé per què, em sonen millor, perquè n'has vist més, em sonen millor. I l'altre participant deia, o sea, yo creo que es porque rollo, en plan, en castellano lo vemos como siempre, siempre, y en catalán como, son como más personalizados, castellano parlant, aquesta noia, però catalana, y a los catalanes, a los de aquí, entonces los memes son como muy específicos para que lo entendamos solo nosotros, és només per nosaltres, parlo a la meva gent, a partir de l'imaginari col·lectiu propi. I l'altre participant, aquí és entre tres participants aquesta conversa, diu, sí, és això, diu, en un meme en castellà el Molina no hi surt. Jo crec que resumeix bastant el que van a sortir en els grups de discussió, no? És que volem coses per nosaltres. I aquí tenim exemples, això són del racó de l'Hipòlit i de Memes de la Terra, en què això, en què es mobilitza aquest imaginari col·lectiu per crear comunitat, precisament. No? Aquí surt un soldat, no?, aquí emocionat, plorant, i diu, jo després d'escoltar la nova cançó de la Rosalía en català, diu, Crying in Calçot. Després diu que la segona, no? En català el sufix et vol dir petit, cosa que ens demostra l'existència d'alguna cosa més gran i encara més bona que el fuet, el llegendari, el fu, i així jugant amb la multimodalitat de les imatges, les paraules, etc. No? I aquests memes els tenien una bestialitat de seguidors, de likes, de comentaris, etc, etc. Llavors, per passar ja a les propostes, a l'informe proposàvem una sèrie de línies d'actuació, però vam dedicar també un apartat a dir el que no s'hauria de fer, perquè és igual d'important que el que s'ha de fer. Comentàvem que d'alguna manera no, els pedaços de l'administració i la imatge excessivament institucionalitzada, és a dir, campanyes de l'estil Ei jove, crea continguts en català, poden ser contraproduents. Aquí hem posat una imatge del senyor Burns, del Simpson, que és un senyor gran que es vol fer passar per jove i per enrotllat. Aquestes campanyes poden ser contraproduents, no? Fins i tot el fet de generar concursos o aquest tipus d'iniciatives des de l'administració, és a dir, tot el que porti l'etiqueta en català, ja desvirtua el producte de partida i a més potencien els discursos aquests, no?, de cultura subvencionada, etcètera, etcètera, que és una cosa que, com sabem, passava molt, per exemple, en el cas del rock català, no?, que se'ls acusava dels grups de la Generalitat, quan si mires el que va finançar, per exemple, l'Ajuntament de Madrid i la Comunitat de Madrid amb la movida madrilenya, va estar molt més subvencionada i va tenir molt més suport institucional que no pas el rock català, però és una qüestió doncs, molt de les cultures i llengües minoritzades, no?, que se'ls atribueix aquest suposat ajut institucional, doncs, que en realitat no sempre existeix i quan existeix és menor dels ajuts institucionals dels grans estats. Aquest és un dels perills, desvirtuar el producte, i l'altre és el fet de crear bombolles virtuals. Hi ha un article molt interessant de la Gemma Lluc que parla sobre la qüestió dels booktubers. No sé si sabeu, durant un temps se'n va parlar força que hi havia, els booktubers són això, doncs joves que recomanen, fan vídeos recomanant llibres. I hi havia una època en què suposadament hi havia doncs, molts booktubers en català, però la Gemma Lluc es va dedicar a investigar-ho i en realitat era un constructe de l'administració, era una cosa que s'havia impulsat doncs, des de les institucions, bàsicament, però que en realitat no hi havia un moviment creat des de baix, sinó que es feia exclusivament des de les administracions i per tant era poc real i tenia poc efecte en els hàbits de consum dels joves. Per tant, el que insistim molt a l'informe és que el suport institucional ha d'anar orientat a crear estructures que facilitin el creixement de baix a dalt, és a dir, el talent que ja existeix, que trobi una estructura per poder-se difondre i per poder generar més comunitat. O sigui, cal crear les bases, que ara no hi són, perquè o sigui, ara tot es posa en mans dels creadors, que tenen molt poc pressupost, no? I per tant, difícilment poden créixer. I la clau és que això, que els creadors puguin fer rendible la seva feina, que és una cosa que en l'actualitat en català no passa. Per tant, hem vist el que no s'ha de fer, el que sí que creiem que s'ha de fer, les possibles línies d'actuació, el que us acabo de dir, cal posar els fonaments, que ara hi són molt febles, perquè el mercat en català creixi de manera autònoma i progressiva. De moment el que està passant, en molts casos ha passat malgrat les institucions.
Cal crear estructures i dotar-les de pressupost, perquè s'ha demostrat, per exemple, una iniciativa com la d'Adolescents ICAT, que ara és Adolescents XL, que bé, es feia a Catalunya Ràdio, però estava bàsicament orientat a les xarxes, té molt d'èxit i tenen moltíssimes visualitzacions i fins i tot en alguns casos, abans de la Dulceida justament no, que abans posava l'exemple, però en alguns casos agafen youtubers catalans que fan els seus continguts en castellà i allà quan els entrevisten els posen en el rol de catalanoparlants, no? I és un recurs, per exemple, que es podria fer servir doncs, a les aules, a les instituts, etcètera, etcètera, no? Per tant, quan s'ha apostat per aquí, ha tingut èxit, perquè hi ha aquesta demanda. Les actuacions haurien d'anar també orientades a generar circuit i comunitat en català de diferents gèneres i estils. És a dir, el que us deia ara, potser una mica de monocultiu de l'humor, caldria diversificar-ho, és a dir, per una banda, reforçar els que ja existeixen, i s'està creant comunitat, i facilitar que se'n creïn de nous, per exemple, a partir de comunitats de pràctiques i interessos específics. Per exemple, si algú està molt interessat en el veganisme, doncs actualment hi ha poca xarxa en català, no? I dius, ostres, és que jo vull trobar doncs, receptes, és igual, o els valors, etcètera, etcètera. Doncs és per aquí també on hauríem de tirar, no? Les diferents comunitats específiques. Cal augmentar i diversificar l'oferta de continguts i de gènere, sobretot la qüestió de la difusió, que tinguin una certa difusió massiva, que ara no es produeix, millorar la visibilitat de l'oferta actual, amb això també tema d'actualitat, ajudaria molt que les grans plataformes incorporessin més continguts en català i que hi hagués una gran plataforma que els aglutinés, tots els continguts en català. Cal potenciar, això ha de ser una prioritat, la remuneració de l'activitat dels creadors en català, insisteixo, dins i fora de les xarxes, és que el problema no és gent com el Pol Gisa i altres, no és que no tinguin visites, és que clar, és que YouTube i Instagram no paguen, YouTube paga molt poc, Instagram no paga, ni TikTok, pel nombre de visites. Qui paguen generalment són les marques. Per tant, s'han de trobar maneres de fer rendible aquesta activitat, perquè com hem vist, Instagram, per exemple, en proporció tenen més èxit els que ho fan en català. Per tant, insisteixo, això s'ha de fer rendible. Cal potenciar l'imaginari col·lectiu propi, que t'interpel·li de manera personalitzada, el que dèiem, els memes en castellà, el Molina no hi surt, no? Jo vull que surti el Molina. Això, el fenomen Tomàs Molina mereixeria un capítol a part, perquè, i l'èxit que té entre els joves i com se'n parla d'ell a Instagram, ell també és molt actiu a Instagram, i sobretot avançar-se a noves tendències i a canvis en el mercat, és a dir, no anar a remolc com anem ara, que anem tard. I, finalment, vam proposar sis mesures concretes per combatre el cercle de minorització, intentar trencar-lo. La primera i principal, i ho hem repetit moltes vegades, doncs, en taules com aquestes, en entrevistes, etc., és la recuperació del canal juvenil de TV3 per orientar-lo a les xarxes. Una cosa que vam detectar, doncs, vaja, que és òbvia, és que clar, la comunicació ja no és bidireccional de la televisió i el públic, sinó que és no és unidireccional en el sentit de la televisió i el públic, sinó que és bidireccional. Els joves el que volen és poder deixar un comentari a l'Instagram de la Dulceida i que la Dulceida potser els fa un like. Això ja és el tema de la setmana, no? O això, no? La qüestió aquesta d'interactuar. I, de fet, el canal 3XL, que va aparèixer l'any 2000, ja es deia 3XL.net. És a dir, anaven molt avançats. El problema és que s'hi va deixar d'invertir, però tenia molt de potencial. Per tant, nosaltres proposàvem recuperar aquest canal juvenil, que ara sembla que sí, que vaja, que hi ha la idea, i això, no? I posar-lo al dia. Si es recuperés no seria per posar-hi bola de drac, sinó per adaptar-lo als nous temps. Després vam parlar també d'acords econòmics amb cercadors i plataformes de reproducció en línia pel posicionament i la visibilització de continguts en català, també el que està parlant aquests dies de les grans plataformes, i nosaltres també dèiem que seria molt interessant que s'unissin diverses llengües mitjanes minoritzades en l'àmbit digital, no? Això inclou, doncs, que dèiem abans, el suec,
el búlgar, el danès, etcètera, etcètera, per establir aquests acords amb les grans plataformes, no? Allò de la Unió fa la força. Què passa? Que les grans plataformes fan més cas als estats, això, que no pas tant els governs regionals, en aquest cas, no? Més si no tens un estat que no dona el suport que hauria de donar, doncs, a les llengües que formen part de l'estat. Llavors, trobar maneres per remunerar les visites a continguts en català per altres vies. És a dir, que si tu tens moltes visualitzacions i molts seguidors en els teus continguts en català, clar, com que no pots esperar que YouTube et pagui gaire i Instagram no et paga gens, hauríem de trobar manera. Això està basat en un article que va fer Arnau Rius a Nació Digital, en què feia també una sèrie de propostes, i ell està inspirat en una de les propostes que feia ell, que deia això, doncs, que algú pagués, doncs, a dir, doncs, cada 1.000 visites, X euros, no? Per tant, per fer-ho més rendible. Hi ha una iniciativa que es diu l'Aixeta, que és com de micromecenatge, i la Mistacles, per exemple, hi és. Però creiem que això s'hauria de fer més a gran escala i amb més finançament, i amb més pressupost. El finançament en aquesta mateixa línia, també està basat en una proposta de l'Arnau Rius, de finançament i creació de continguts especialitzats. No? Per exemple, el que dèiem abans, el tema dels unboxings, no? Doncs, que es fes un concurs i que s'hi presentessin, doncs, diferents creadors fent l'unboxing, doncs, del nou iPhone, no? O és igual, a qualsevol novetat, i es premiés, doncs, el millor i es publiqués. Després, facilitar el contacte entre microinfluenciadors i empreses que vulguin promocionar els seus productes, el que us deia abans, potenciar això, les empreses que entre la seva identitat de marca vulguin potenciar la qüestió local, sostenible, etc, etc. I en aquesta mateixa línia, facilitar la presència de microinfluenciadors en català a esdeveniments perquè els reprodueixin en línia. Doncs si s'estrena una pel·lícula de no sé què, doncs que hi hagi algú fent l'streaming en català. És igual, o si no sé qui d'OT doncs presenten un concert, nou disc aquí, doncs que hi hagués algú, que això també es va fer bastant i amb bastant d'èxit, precisament el que us deia abans, des d'adolescents i CAT i des d'adolescents XL, feien aquesta mena de, i les fan, aquesta mena de coses i tenien moltíssimes visualitzacions. Per tant, creiem que hem d'anar per aquí. I això és el que us volia dir jo, ara si voleu podem parlar-ne o podem debatre. Ja està. No sé si teniu preguntes o comentaris. Si algú té alguna pregunta que vulgui a la Marina, moltes gràcies per la superexplicació. Al xat jo he anat seguint una mica el que hi havia i hi ha hagut molts comentaris més de suport i que de dir d'acord. Hi ha una pregunta concreta. Diu l'Anna Gispert, estem muntant un concurs de TikToks filològics per alumnes de l'ESO i BAT. Ens podríeu indicar quin canal és el millor per fer-ne difusió? No sé si directament a tu o si... Bé, en català, hi ha l'etiqueta que us deia abans, l'estic tocat, tot amb K, i és com això, com l'etiqueta que agrupa, doncs aquí sí que és fàcil. Clar, una de les dificultats que teníem nosaltres a l'hora de fer la recerca és que YouTube ni Instagram no permeten fer cerca per llengua. Per tant, l'Avalic és qui ho va fer, tota la part quantitativa, doncs no feien servir algunes eines que hi ha, però no va ser fàcil doncs això, fer la part quantitativa per la senzilla raó que no et deixa, i no hi ha etiquetes només pels vídeos en català. En canvi, TikTok, per sort, sí que et deixa fer les etiquetes i llavors això, en català la que es fa servir bàsicament és aquesta. Mira aquí, vull dir, ara... I també és una manera, si ho fan a secundària i a batxillerat, que precisament que els alumnes que hi participin coneguin altres creadors, i és que insisteixo, a TikTok hi ha moltíssima activitat, per tant, val la pena. Ja, hi ha camí per córrer. També aquí estan dient idees, diu, doncs, mira, ara que ve Nadal, doncs, els instituts demanar que fer un unboxing, vull dir, per també dels seus regals, doncs, també pot ser una bona... Sí, és que treballar-ho, això també l'altre dia ho comentàvem, clar, treballar-ho a l'aula, o sigui, permet, d'una banda, veure els vídeos que existeixen, que per exemple, Canal Malaia, jo sempre ho recomano moltíssim, perquè a més, a part que parlen de temes que realment interessen els joves, o sigui, no es produeix l'efecte senyor Burns, però és que a més, hi ha molts accents, per exemple, o sigui, hi ha
gent de catalanoparlants de tots els territoris i també hi ha nous accents, o sigui, hi ha col·laboradors del Canal Malaia que no tenen el català com a llengua inicial, que tenen l'amazic, que és el castellà, i fan vídeos, i per tant jo crec que és una manera de legitimar diferents maneres de parlar el català, i pot ser un recurs molt útil a l'aula, tant des d'un punt de vista d'això, doncs, de sentir català, de sentir coses interessants fetes en català i de sentir, doncs, diverses maneres de parlar català, com després per treballar-ho les competències més actives, no? Doncs, a dir, això, doncs, fes un unboxing, no? O fes un vídeo, etc, etc. Ja estan, aquí ara, sí, tothom està molt engrescat i molt interessant totes les reflexions. Bueno, ara comencen a sortir més preguntes, o sigui que fes preguntes, sí, endavant. Molt bé, en primer lloc, agrair-te la presentació perquè ha estat claríssim, ha estat un plaer escoltar-la i jo sóc politòleg, per tant les dues preguntes que faci potser són lleugerament diferents. Et volia fer la primera pregunta sobre la part final, la part de les estructures institucionals, les propostes, les mesures que deies, i la pregunta concreta és com lligar les mesures que proposaves, aquestes sis, amb la idea que mencionaves prèviament, que les institucions no tinguin un rol molt explícit, molt manifest, etc. És a dir, com podem implementar aquestes sis on, que no sigui molt obvi, no? Que hi ha aquesta dimensió pública, etc., per no crear els efectes contraproduents que mencionaves abans. No? Per tant, sí, més a la pràctica com fer-ho. I l'altra pregunta o comentari era sobre els discursos que parlaves al principi, i et volia preguntar si hi ha un aspecte metodològic aquí a tenir present o no, de si els discursos que et mencionaven a les entrevistes podem dir que reflecteixen les motivacions reals, o si el fet d'apel·lar a discursos economicistes, globalitzadors, etc., pot ser una manera d'amagar o de posar en termes secundaris una motivació que pot ser primària o potser no. I en aquest sentit m'ha interessat molt que deies que hi ha un públic relativament indiferent que consumirà productes en català si els hi agrada i si és present. I per tant, potser que el tema ideològic, malgrat tot, no és tan central, o potser sí, però et volia fer una pregunta al voltant d'aquest tema. Gràcies. Sí, doncs pel que fa a la primera pregunta, la qüestió, sí, no és fàcil, això de la qüestió de la imatge institucional, a més, clar, a vegades hi ha coses que, és a dir, que tu quan fas l'estudi les veus, o sigui, és molt, no sé si és fàcil, però és més fàcil fer el diagnòstic que no tan sols proposar solucions, que aquí podem proposar les grans línies, però el que és més difícil és baixar, així, aquí també es passava, no?, a les jornades que hi va haver del Consell Escolar, no?, que tots tenim, jo crec, bastant clares quines han de ser les grans línies, no?, doncs en el cas d'ensenyament i educació, però quan baixes al terreny, doncs la cosa a la pràctica es complica. Jo aquí insisteixo, apostaria per això, per la recuperació del canal juvenil de TV3, és igual, o la creació d'una estructura nova, però que no portés, doncs, el logo de la Generalitat, diguem-ne, és això, no? I sobretot que, és a dir, que estigui fet per i per als joves. Jo he llegit alguna vegada coses, vaig seguir taules rodones amb les quals participava el Raül Tidor, que és el que va ser el director del canal 3XL, i ell tenia molt clar què estava fent, o per exemple, amb la qüestió dels doblatges de Bola de Drac, no? Deien coses com ara, és que clar, no teníem un model de doblatge, de doblatge al català del manga, no? I es basava molt en els doblatges francesos, etc, etc. Però clar, hi havia expressions que eren dificilíssimes de traduir. Què vam fer? Tirar de la pròpia tradició i posar-la al dia, no? Ell posava com a exemple els insults del Vegeta, no? Que van fer fortuna i van tenir èxit, no? Que a vegades també un dels prejudicis que hi ha és que no, que has de tirar cap al castellà per fer... I no, si està ben fet i si tires de tradició, pots tu marcar les modes, el que es deia, no anar remolc, sinó ser tu la moda. Llavors és molt important que qui estigui al davant de tot això sàpiga què està fent i ser molt conscient també, o sigui, del talent que ja existeix, no? I de, doncs, per exemple, l'àrea metropolitana és interessantíssim el que s'està fent amb música, amb art, etc, etc. I hi ha d'haver algú, no?, els caçatendències, no?, que estiguin al dia de tot això i ho facin sortir. I llavors, per la qüestió de la imatge institucional, jo crec que és que si crees l'estructura comunicativa, i això, si pogués ser rendible, doncs també hi podria haver les
privades, no? Penso en Jaume Roures, etcètera, etcètera, si aquí s'hi apostés o si fos una col·laboració público-privada, això tindria molt de potencial. Jo crec que si el producte que ofereixes és bo, la imatge institucional s'evapora per si sola. Això per una banda. I després, la qüestió dels discursos i les ideologies. Sí, és que, clar, és el que deia, eh? O sigui, no és, o sigui, nosaltres el que insistim és que les dinàmiques de mercat no ho expliquen tot, però això no vol dir que no hi tinguin un pes material i objectiu. Per tant, la qüestió ideològica és això, es barregen qüestions d'hàbit i qüestions, a veure, sempre hi ha el triangle, no? Doncs model político-econòmic, no? I el que tenim ara, doncs, a escala mundial potencia, no? Aquestes ideologies economicistes de cosmopolitisme, etc, etc. Hi ha això, aquest triangle, model político-econòmic, ideologies hegemòniques, no? És a dir, les que semblen de sentit comú, i pràctiques lingüístiques, això al llarg de tota la història, no? I no només amb la qüestió audiovisual, sinó amb tot, va fortament relacionat. Llavors, és qüestió de trencar-ho precisament a través de la pràctica. No? A vegades sovint repetim nosaltres que hi ha la idea que una cosa no es pot fer en català fins que es fa. Fins fa 4 dies deien que els monòlegs en català no feien gràcia. I ara doncs, ha sortit tota la gent de la Sotana, tota la Oye Sherman, l'Anna Polo, la Charlie P, tota aquesta gent, que vagin on vagin, omplen. No? I això fa 5 anys semblava estrany, no? No, els monòlegs en català no fan gràcia, no tenen èxit, no? És com les dones no poden fer humor. Doncs, clar, o sigui, una cosa no es pot fer fins que es fa, però clar, perquè sigui possible fer-ho i sigui rendible, hem d'anar a la base, ens falta l'estructura que ara no tenim. Està molt actiu el xat. Han arribat un parell més de preguntes i més relacionades amb el tema i una mica més àmplia, que pot, em sembla, respondre més gent. Diu, l'Alexia pregunta una cosa més concreta de la recerca. Diu, com vau fer la recerca? Dins de quin àmbit geogràfic? Com vau contactar amb les persones entrevistades? Va ser fàcil parlar-hi? Hi va haver resistències o negatives a respondre? En general, com valores l'experiència? Bé, prou bé. L'àmbit territorial, especialment per la part d'etnografia digital, van ser els territoris de parla catalana. Una altra cosa bona que tenen les xarxes és que permeten superar les fronteres polítiques i administratives, no? Per tant, això, l'Amis Tagles mateix, Miquel Montoro, etc, etc, o sigui, el marc de referència era la catalanofonia. Això per una banda, i després per la part més, diguem-ne, física, més tradicional, els participants, els grups de discussió, vam encartellar l'UB, que és de fet on tenim la seu del CUSC, demanant voluntaris, bàsicament. No? O sigui, allò, alguna cosa com, ara no recordo ben bé quina frase vam fer servir, però allò, t'agraden les xarxes socials? Mires habitualment vídeos a YouTube o a Instagram? Vine, participa, col·labora en la recerca. I llavors, no els hi pagaven, però sí que els hi donàvem un pack de productes institucionals de la UB i bé, o sigui, estem contents de la gent que va respondre i clar, sí que hi havia un cert risc que respongués gent que no tingués gaire cosa a dir, no? I no va ser el cas, o sigui, amb la Valia, amb el Xavier ho comentàvem, que van sortir coses interessantíssimes als grups de discussió. Sí que hi pot haver un... Mira la Valia... Sí que hi pot haver un sí, si vols venir a Valir, potser hi ha preguntes que les pots contestar tu. Sí que hi pot haver un cert viatge en el sentit que, clar, era públic universitari, és a dir, no eren adolescents, perquè també fins i tot per un tema legal ens interessava que tinguessin més de 18 anys, tenien bàsicament entre 19, 21, 22 anys, és a dir, no eren adolescents, però sí que eren joves. El viatge pot venir del fet que són públic universitari, potser també ens podria interessar veure què fa el jovent no universitari, això per una banda, i després sí que hi havia gent que parlava castellà a casa, però que el grup participava en castellà i que parlés en castellà al grup de discussió, només hi havia una noia, que és la que ja he reproduït alguns fragments, però sí que hi havia presència majoritària de catalanoparlants inicials, això també pot provocar un viatge. Això per una banda, i després pel que fa al youtuber que vam entrevistar, la veritat és que va ser
molt fàcil, per, sorprenentment per mi, no? Perquè o sigui, no deixa de ser, et poses en contacte amb un famós i jo basem tot el morro doncs, a través en privat per Twitter i mira, soc de la UB, estan fent això, no t'agradaria, saps, allò, participar, i li vaig explicar la recerca i tot, i doncs de seguida es va venir a participar i tampoc era remunerat, i també va fer aportacions això molt interessants, l'únic que sí que ens va comentar que no per res, que preferia mantenir-se en anonimat, en part pel que dèiem abans, perquè no sortir-ne escaldat o de coses, ell tampoc, hem reproduït alguns fragments a l'informe, però d'aquí, per exemple, no he reproduït fragments d'ell, perquè sí que hi ha sempre aquesta por, doncs, precisament per la connotació que té el tema lingüístic, i com que ell, la seva aspiració és viure d'això, doncs preferia curar-se en salut, però va anar així. Molt bé, gràcies. En tenim un altre més de l'àmbit institucional, des de l'administració, l'Adriana ens pregunta que una mica com es pot des de l'administració donar suport, no? Diu, molt interessant, des de l'administració és complicat finançar sense caure en el que comentàvem, el tema del book influencers, que no sigui orgànic o que ens generi recels. Com ens podem allunyar d'això? Potser la creació d'una gran plataforma tipus Canal Malaia és el millor. Des del Departament de Cultura també volem impulsar l'ús del català a les xarxes socials, no? I buscar una mica algun consell. Sí, és complicat, una mica pel que deia abans, perquè és important, és a dir, un dels grans problemes, que jo crec, i això és una opinió personal, que és el que va passar amb Mutzeta, que és aquell programa que es va intentar impulsar des de la Corporació Catalana, que és que estan fets des del punt de vista adult, a partir de com tu t'imagines que són els joves, però és que no necessàriament coincideix, que a vegades fins i tot quan poses, quan agrupes joves dintre d'una mateixa categoria homogènia, partint d'aquí ja és perillós, perquè hi ha molts tipus de joves. Llavors, des de l'administració, jo crec que la clau és fer de facilitador, buscar acords, per exemple, el que deia abans, no? Doncs de facilitar doncs un arxiu, no? de microinfluenciadors disposats a anar a actes i retransmetre'ls doncs en streaming, en català, i per què no, doncs pagar-los en aquest cas. No? Més, jo crec que la clau, o sigui, l'administració no ha de generar coses, sinó facilitar que es generi. I per últim, una última pregunta, que aquesta ja és més genèrica. Diu l'Eric, diu, ahir reflexionava envers la rellevància del paper de l'entorn. Com treballar-ho en l'àmbit de les propostes extraescolars? Com potenciar-ho des d'una perspectiva més comunitària? Jo crec que ja és en general l'ús del català. Sí, bueno, precisament ahir en parlàvem, no? Que falten eines. O sigui, jo crec que s'hauria de poder parlar obertament de llengua i desenvolupar els discursos crítics des de l'escola, de la mateixa manera que intentes desenvolupar un pensament crític i discursos crítics en qüestions doncs, com la igualtat de gèneres, d'orientacions sexuals, la qüestió mediambiental, etcètera, etcètera, i jo crec que hem de partir d'un fet, que és que hi ha una desigualtat lingüística, hi ha unes jerarquies entre llengües, això és una cosa material, no és, no és ideològica, i que d'això se n'hauria de poder parlar a l'escola. Ja sabem que és molt complicat per la, doncs precisament pel context polític i social que tenim, però és que jo crec que amagar el problema o fer veure que no existeix, més aviat el que fa és enquistar-lo, no? Però no el soluciona. Jo crec que se n'hauria de poder parlar obertament, però per això ens falten eines i ens falten materials i ens falta pensar molt bé com enfocar-ho. Això ho deia a la jornada del Consell Escolar, que clar, jo que em dedico a això, si em diguessin vés a una classe de secundària a sensibilitzar i a parlar de temes de llengua i minorització lingüística, doncs no sé com ho enfocaria, no, m'hauria de pensar molt bé, no? I segurament ens trucaria els companys del CUSC per o de la UOC, no? per pensar idees entre tots, però és que ara és això, de la mateixa manera, és que jo crec que o sigui, ens ha passat la globalització per damunt i no hem vist d'on venia, i això es reflecteix doncs, en l'àmbit audiovisual, en l'escola, etcètera, etcètera. Llavors, d'acord, doncs, fem tard en molts aspectes, però estem a temps de posar-nos-hi, però hem de pensar això, doncs, com articulem
discursos legitimadors per fer polítiques lingüístiques obertament favorables al català, per una banda, i després pensar com difonem aquests discursos, crear les eines, crear les plataformes i aconseguir que tinguin una certa difusió massiva. Aquí, no sé si el secretari vol afegir alguna cosa més. Ho has dit molt bé. Per aquí no hi ha més preguntes. No, simplement això està en marxa. Simplement demanar disculpes perquè, diguem, havia d'arribar a 9:15 i el bus ha fet més de 2 hores tard perquè hi ha hagut unes retencions bestials a l'alçada de Roda de Barà per un accident, malauradament. Per tant, demanar disculpes, he seguit la presentació en línia, ha estat magnífica, i per tant, de moment, res més. Si hi ha més preguntes, ja comentem. Ja podem, no, ja no hi ha més preguntes, o sigui, si vols pots tancar l'acte. Sí. Doncs bé, moltes gràcies a tots dos, que sigui per la voluntat de participació. Ja veieu que el tema dona molt de sí, que és un tema en què s'ha de continuar treballant. Com tots els temes de política lingüística, però potser amb especial incidència perquè s'adreça a un col·lectiu allunyat i moltes vegades amb voluntat de transgressió respecte del que són les estructures en les quals viu, doncs fer política i fer gestió de les llengües en aquest terreny és complicat, però bé, hi haurem d'entrar, perquè jo no oblidaria que si no fas tu la política, te la faran, i de fet ens l'estan fent des de fa molt de temps. Per tant, intentarem posar-nos-hi tant com puguem. Moltes gràcies a tots i fins a la propera matinal. Molt bé.